Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància amb Gerard CC, Marina Bou i Aida Llop. Molt bona hora a tots i a totes, benvinguts a Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància. Aquí no ens importa si les coses que diem són certes o no, perquè el que realment importa és que hem de demostrar que en sabem de tot. És així, Marina Bou? És així, Gerard CC. Com estàs? Molt bé, i tu? Bé, prou bé, prou bé. Hem de dir que avui també amb nosaltres tenim, com sempre, l'Aida, que està... Ai, corre, la càmera! Hola, Aida. I el José, que el tenim aquí, tornant a fer de tècnic, ja ho sabeu, que ho va fer molt bé la setmana passada. Sí. I avui torna, perquè el Goret el tenim fent molts bolos. Està fent molts bolos, està treballant molt, i per tant, doncs, el José ho farà fantàstic. Escolta'm, Marina, quin és el tema d'avui? Avui tenim un tema molt interessant, que és la seducció, els consells per seduir. Oh, m'encanta! I per què? Per què, Marina? Doncs perquè avui tenim amb nosaltres una experta en relacions de parella, un analista de comportaments, les addiccions personals, dels narcisistes, de les red flags, de les bones pràctiques i de la salut a les parelles. Molt bé. Aquesta persona és la Noemí Solves, més coneguda com Lady Daga. Hola! Ostres, quin Hola, què tal, com estàs? Quin plaer tenir-te aquí. Moltes gràcies per haver vingut. I gràcies per invitar-me. Bueno, t'haig de dir que, a més, has vingut d'urgència perquè la pobra Clara Fogons, que és la que havia de venir avui, se'ns ha posat molt malalta, un petó des d'aquí, pobreta. Que recuperi. Ja vindrà un altre dia i hem dit, escolta, Noemí, jo li he trucat aquest matí, Noemí, escolta, què fas aquesta nit? I aquí et tenim. M'encanta. Mira, t'haig de dir una cosa, Noemí, t'haig de dir que jo et tinc molt respecte. Et tinc molt respecte perquè això d'analitzar les relacions de parella em fa por. A mi em fa por perquè sempre tinc la sospita que jo estic carregat de red flags, saps? Sí, a mi em fa por. Bueno, avui tens aquí el José, que et podrà... Avui tinc el José que pot certificar-ho. Exacte. De fet, jo quan sortia a lligar, en els seus moments, ja que parlem de la seducció, utilitzava frases que m'havia ensenyat el meu avi. O sigui, que això segur que era fantàstic. Per exemple, deia... Si l'amor fos delicte, et faria complir una cadena perpètua. Veus? I clar, això malament, no? Mira, ja malament. O, per exemple, feia comparacions poc afortunades, vale? Com deia, ets com el meu dit petit del peu, perquè segur que acabaré colpejant-te amb els mobles de casa. I clar, jo em referia a l'ànima, a l'amor, a l'ànima. Però clar, bé, vaig tenir un ordre d'allunyament, clar, perquè jo, o sigui, em referia a una cosa molt més mística, però no es va entendre. I, a més, feia referències a la meva vida amorosa passada. Per exemple, el meu ex mai va entendre els meus acudits, però tu sembles tenir més sentit de l'humor. No? Ja red flag, però amb fotos, no? Tot fatal. Tot malament. Bueno, doncs sóc un desastre. Bueno, sort que avui la tenim a ella per reconduir tot això, perquè si no... Avui aprendré molt. Tinc la llibreta, com sempre, per prendre notes. Recordem a la nostra audiència que pot participar al directe i explicant-nos com va seduir a la seva parella. Recordem que quan participen del directe, opten a guanyar un menú de nit per a dues persones al restaurant El Berenar de Verges, que entre tots els comentaris que hem anat rebent i que rebrem durant el directe, doncs la Noemí triarà el que més li agradi i guanyarà el premi a aquest comentari. Correcte, o sigui, tu faràs guanyador o guanyadora avui a la persona de l'audiència que ens hagi contactat. Per tant, ja ho sabeu, com vau conèixer... Com vau aconseguir seduir la vostra parella? Està bé perquè donem per fet que tots els nostres oients tenen parella. O sigui, si no en teniu, també ens podeu explicar com no ho vau aconseguir, no? Com jo, que vaig fracassar en molts intents. O si han tingut. O si n'han tingut, clar, exactament. Doncs ara sí que comencem. Si voleu riure i passar una bona estona, esteu al lloc adequat. I si voleu plorar, potser també. Presentem la nostra convidada d'avui. Som-hi! Tothom ho sap tot del nostre convidat. Aquí fliparem a l'estiu. Ara estava dient que aquí fliparem a l'estiu perquè ens farà calor, Sí, fa calor. D'acord que portem unes setmanes de caloreta. De fet, jo m'he posat la caçadora per anar de guais i crec que me l'acabaré traient. Sí, te la pots treure, Sí, me la trec, oi? Sí. La caçadora, sí. Llavors, aquestes coses són les que deia... Això és el que apunta que no fer. Molt bé, mira, Noemí, t'explico. Nosaltres sempre, no sé si ho has vist ja en els nostres anteriors programes, per presentar els nostres convidats el que fem és li demanem a la... Què faig amb això? Ho tiro. Ho dones a mi com si fos la teva secretària. És que tot fatal, avui, Gerard. Patriarcat màxim. Total. No és perquè tenia aquí al costat, totalment. Nosaltres demanem en el ChatGPT la teva biografia. Jo no contrasto res, faig un copy-paste
I aquí tens una campana i cada cop que digui algun error la fa sonar. Perfecte, sí, no? Està clar el sistema. Doncs vinga, atenció. Diu, Lady Daga, coneguda a TikTok com a Noemi Solves, és al revés. És al revés. És al revés, ja. És al revés. O sigui, ets Noemi Solves, coneguda com a Lady Daga. Sí, no, és que Solves realment és un cognom fals. Ah, sí? Sí. Oh! Doncs primera Per campanada! Doncs jo et tenia com a Noemi Solves, no és així, No, és Soler. És Soler. I Solves per què? De juntar amb el segon? Sí, amb el segon. Has fet un Això ho fas tu també, no? No, Qui ho feia? la meva germana. La meva germana, em sonava això. La Magali Sare, que ha unit veritat. CC i Lara d'una cosa rara i ha quedat Sare. És veritat. Doncs molt bé. Sí, ho vaig trobar més guai, no? Més glamurós. Més artístic. Solves que Soler. Soler és com molt típic, no? És molt típic. Com les xocolates Soler que ens donaven al berenar. És veritat, és molt típic. El Bernat Soler, sí. el Toni Soler, em venen molts al cap. Sí, i el de Lady Daga de què ve? Per què? O sigui, Era el nom que utilitzava per als videojocs. Ah, que tu jugaves a... Sí. Et connectaves amb el... Aquest era el teu... Però clar, evidentment, és perquè ets molt fan de la Lady Gaga. És que ja no sé quina és qui. No? O no? Bueno, realment, sí, no, és un joc de paraules que vaig escollir per... No sé si és políticament... No, tu digue, aquí és igual, digue-ho tot. Aquí la Digues. Daga realment es pronuncia Daja, que és una paraula africana que és Maria. Oh! Amigo! Sí, o sigui, ets la Lady Maria. O sigui, marihuana, la Lady marihuana. Sí, Doncs mira, escolta, molt bé, això ja et dic jo que el ChatGPT no tenia ni idea. No, ni nosaltres. Diu, la Lady Daga, o ara a partir de Daga. la Daga, Daga més fàcil. Daga, sí. És una creadora de contingut que s'ha fet famosa per la seva capacitat d'ensenyar a la gent a desemmascarar persones manipuladores. Amb més de 123.000 seguidors a TikTok i amb més de 3... Ahir em van baixar, ara tinc 122. Home! Oh! Hi ha algú que Hi ha s'ha hagut enfadat? algú... No, què? és molt aleatori. Sí. Que sí, no hi ha explicació amb això, No hi ha oi? ningú que hagi... No ve d'un vídeo que ha tingut No. crítiques i algú ha dit, pues un follow. No? Jo tinc la teoria de que hi ha moltes comptes falses a TikTok i ja de tant en quant fan neteja i treuen. Jo també tinc aquesta teoria. I... Bueno, almenys em fa sentir bé, perquè sé que no és culpa meva, sinó que són robots que s'han Sí, clar, eliminat. potser és culpa meva i jo estic pensant aquí, no, Clar. les comptes falses... No, segur que en el teu cas és veritat, en el meu cas segur que no. Diu, i 3,3 milions de m'agrades, això sí. Sí, això Això sí. és, molts, Que sí. és una bona millonada. Diu, Lady Daga comparteix vídeos que tracten temes com la psicopatia, el narcisisme, les relacions tòxiques i tot això amb l'objectiu d'empoderar els seus seguidors. Sí, Molt bé. correcte. Molt bé, de moment Molt bé, anem bé. ChatGPT. De moment, un cop ha fet sonar. Bueno, dos, el del Solves també. L'esport és la seva alta passió. Això s'ho ha inventat, no? Ah, vale. S'ho ha patillat. No? No fas esport, tu? Sí, però no és la meva... No perquè passió. diu... És com per no morir, no?, d'hipertensió. Exacte. Però no, de passió nada. Algo que fas de tant en quant. Aquí diu, Lady Daga és campiona mundial femenina d'escalada a Rocòdrom l'any 2021. No? Va quedar Això primera que- per davant dels participants... No? He pujat uns vídeos a TikTok que he anat al rocòdrom. Ah! Bueno. Hosti, i el ChatGPT amb això... Ja interpreta que és campiona mundial, eh? Vale, o sigui, no ets campiona mundial de rocòdrom. Jo quan ho vaig llegir vaig pensar... Clar, és que jo m'hi sonava haver-la vist tal, però no, però sí que... Però puges molt amunt. Faig el pego, Si no el pego. Però jo t'he vist pujar molt amunt, sí o no? Sí. Però no és professional. No. Vas a rotllo hobby un cop a l'any. Bueno, he anat 3 cops aquest any. Bueno, Déu-n'hi-do, d'aquí a campiona mundial ja al final línia, Diu- ja queda poc. A més de la seva presència a TikTok, també té un canal de YouTube on publica vídeos relacionats amb aquests temes, aconseguint una comunitat de 29.000 subscriptors. Sí, Sí? això crec que sí que està bé. Diu, la seva influència s'ha estès fins al punt de realitzar entrevistes i compartir les seves experiències i consells a una audiència més àmplia. Caram, Com molt genèrica, no, Sí, aquesta però frase. bueno. Diu, és una gran fan de Harry Potter. Correcte. Diu, la seva passió i insistència va tenir els seus fruits i va fer un cameo a la pel·lícula Harry Potter i el misteri del príncep. És Què? una de les cantants del cor dirigit Això- per un nan. No? Hola, que si això era veritat, jo ara mateix flipava, Vaig- Això també és que em curro els vídeos, perquè com m'he posat un croma.
Ah, veus? I el penúltim vídeo que he pujat, crec, és del Lord Voldemort. Ah, veus? I m'he posat, a tot localitzacions del Hogwarts Legacy, però dona el pego total que ChatGPT es pensa que és sortit. Clar, que bo. O sigui, em sembla boníssim. Home, jo com ho vaig llegir vaig pensar, aquí se li ha anat l'olla, però sí que, clar, hi ha una escena que hi ha un cor de nen. Saps que hi ha un nan que dirigeix un cor? T'imagines que com a extra? Era boníssim. Diu, Lady Gaga és coneguda per la seva autenticitat i per crear un espai segur on els seus seguidors poden aprendre sobre salut emocional i les dinàmiques de les relacions personals. La seva missió és clara, ajudar els altres a reconèixer i evitar les trampes de les persones manipuladores en les seves vides. Tot això, molt bé. Diu, també té una fòbia insòlita. En una entrevista, Lady Gaga va explicar que té por als pingüins. No? Això... Amb l'humor, no sé si els pingüins, sí. No, o sigui, s'ho ha inventat absolutament. Sí. Existeix la fòbia als pingüins, segurament, segur no? que Existeix sí. fòbia a tot. O sigui, clar, si m'hagués posat aranyes... Ara que tens mòbil pots buscar aquestes coses. Com es diuen les fòbies als pingüins? Ara puc buscar-ho. Bueno, doncs, escolta, crec que... quants cops has fet sonar la campana? 4? Sí, molt pocs, Ha encertat bastant. Ha encertat bastant. Ha encertat bastant. El que sí que no m'ha dit, que normalment ho diu, és d'on és la persona. Tu ets de Barcelona o no? Sí. 100%? Sí. Vale. Pues que no, com que no m'ho ha dit. Sí, és veritat que normalment diu una... lloc i la data. I no sap la teva edat tampoc, el ChatGPT. És veritat. La vols dir o volem la deixem mantenir-ho com un així? misteri o volem dir-ho? 34. 34, escolta, mira. Tu tens? Jo 31. Ah, vale, no, sí. Pensava. Qui ha sigut això? No, que pensava que era... ja no sé quina edat tens mai. Bueno, doncs ara anem a la secció, que és la típica secció que té un podcast, que són les preguntes. Som-hi! Tothom ho sap tot sobre les preguntes serioses, o no? Estem buscant. Estic buscant-lo dels pingüins, diu ornitofòbia. És un tipus de fòbia específica que consisteix la por irracional cap a les aus. Les aus. Jo això ho entenc, perquè a mi les gallines em fan molta cosa, t'ho juro. Les gallines? I els coloms i tal. No, els coloms fan fàstic, que és una altra cosa. Ja, però rotllo... I ara s'estan tornant una mica psicòpates. Els coloms. I atrevits. Sí. Sí. O sigui, abans, no sé, jo no tinc aquests records de quan era petita, però ara que et volen cap a la cara i els has d'esquivar tu. Sí, és veritat, Abans tenien més por ells de tu. Mira, i ara és al revés. Jo, quan vaig fer l'examen de conduir, recordo que em van dir, quan et creus un animal, frena, excepte si és un colom, perquè s'aparten a l'últim moment, però són uns suïcides. O sigui, els és igual tot. Bueno, en fi, la primera pregunta ja te l'hem fet, que és com surt el nom de Lady Gaga, per tant, perfecte. I ara, si vols, ja pots anar tu cap a la 2, Marina. Vinga. Al teu canal fins ara parles de narcisistes. Has tingut alguna mala experiència amb algun? Sí, hi ha part del que expliques, hi ha part d'experiències pròpies? Sí, clar, si sóc experta en aquest tema és perquè me'ls he menjat amb patates. Sí, però més d'un? Sí. Hosti. Sí. O sigui, un cop fet el canal, ja també et va passar o no, tots són abans? No, després de fer el canal... No, narcisista no. Vale. O sigui, va ser abans. Per tant... Una red flag sí, però narcisista no. Vale. Estem parlant de... L'últim va ser, per tant, el 2020 o així. 2000... Just abans de la pandèmia. Just abans de la pandèmia, clar, quan abans de l'auge del TikTok i tot això. Sí. Vale, i llavors, clar, vull dir... Què va passar? Ara vol que li expliquis. Vol detalls. Què va passar? Vol entrar a la teva vida personal. L'últim? Bueno, no, l'últim narcisista que t'hagis trobat. El que més et va marcar. O el que més t'hagi marcat. Sí. L'últim. L'últim. Clar, era aquell noi del cabell llarg, de les rastes. Com saps tantes coses? Perquè jo la veig a les xarxes. No, aquest no és l'últim, és el penúltim. No. Ara l'estic liant. No, era el de 2019. Aquest, vale. El de les rastes? El d'abans del canal. Bueno, no eren rastes, eren tregues de mentida. Eren tregues de mentida. Li vas fer tu. I és el que tenia aquella casa fastigosa? Sí. És que això ho has d'explicar. No. Jo això no ho sé. Home, és el seu vídeo que té més Ho explico una mica i tu reveles el clavo. Ja, ell explica que amb aquest narcisista la va convèncer, no, per anar a viure junts, no? Sí. I ensenya un vídeo com és la casa. La casa és una porqueria. Però de porqueria de què? De bruta? De tot. És molt fort, però jo em pensava que era conya. El pitjor que et puguis imaginar, doncs ho multipliques per 3. I l'amor t'hi va fer anar? Sí, però perquè, a veure,
Perquè a mi em va dir que anàvem a una masia autosostenible amb el seu hort, amb les gallines... Vale, mira, tu no haguessis pogut anar. I, bueno, a l'hort era veritat, les gallines també, autosostenibles, es sostenia, la casa alguns trossos es sostenien. És que és molt fort el vídeo, Però no tenia res, no hi havia res, no teníem electricitat, no. El lavabo era un forat en un... Com una letrina, no? Sí, com una letrina al jardí. Sí. Sense cortina ni res, i tu estaves allà i la gent sortia al jardí i era com, hola! Perquè vivíeu amb més gent, no només vosaltres dos. Clar, era rotllo sostenible i tal, però és que jo he vist fins i tot que hi havia una per dutxar-te era una, saps aquestes ampolles d'aigua calenta pels peus quan fa fred? Sí. No? Això m'ho van posar per mi. Eres una privilegiada! Sí. En plan, si no, ells es dutxaven amb la manguera fora, amb les avispes, i com, no, a veure... No, és que és molt heavy, Vull dir, doncs mira, per la senyoreta, et posem aquí aquesta cosa, la bossa... Per la senyoreta. És de càmping, aquestes que les deixes... al sol i s'escalfen i després tens aigua calenta. No, però és que el vídeo jo em pensava, t'ho juro, quan el vaig veure que era conya, no? Que era un vídeo de conya i va dient, mira, vull dir, a més la casa és a obra vista, saps? No està ni... és com... Bueno, en fi, doncs era veritat. Ara, la següent pregunta que et vull fer és que m'ha dit un ocellet que ara vols canviar una mica el canal. Ja no tant parlar d'aquestes experiències de narcisistes, que bueno, que ets una superexperta, sinó que vols començar a parlar, que també té relació, de gent de merda. Sí, de gent de merda en general. Està bé com a concepte. Engloba el tema que ja tocava, narcisistes i psicòpates, però amplio perquè crec que per ser una persona de merda no cal ser narcisista o psicòpata. Clar. I que en moments puntuals tots ho podem ser. Clar. Però això d'on ve les seves ganes de parlar de temes així? Vull dir, això és formació... Tens formació de psicòloga o és tota experiència viva? O és autoaprenentatge que has anat llegint? És autoaprenentatge i ara, no sé si sabeu qui és la Claudia Nicolasa. Que és una youtuber psicòloga russa molt guapa que fa un contingut superguai de psicologia. Ens l'apuntem. Nicolasa, més fàcil de recordar. Claudia Nicolasa. I com m'agrada molt el seu contingut, aprenc una amb ella i va fer l'acadèmia Mindhunt Academy. Molt bé. I em vaig apuntar perquè m'agrada molt ella, m'agrada molt com explica i estic aprenent moltes coses allà, té profes molt guais i mira, l'estic fent aquí publi. No, que bé, no? I a més és que clar, vull dir, no només amb totes les entrevistes que fas, sinó com això que ara parlàvem, no? De l'experiència en primera persona i com sortir, perquè jo crec que el més difícil és sortir, no?, d'una relació tòxica, sortir-ne és el més complicat. Per exemple, aquesta casa que ens deies, no?, que vas acabar allà, com aconsegueixes sortir d'allà? D'allà va voler sortir... Ell també, Sí, ell també va... Sí. Vale, aquí no hi ha èpica, Però vull dir, quan tens una experiència que et marca tant, suposo que, clar, la gent et pregunta, en el teu canal deus tenir... Això és una de les preguntes que està per aquí, ja l'aprofito i la faig ara, és a dir, molta gent et deu dir, a mi em passa, o a mi... Clar, t'acabes convertint en un referent, has de... Dones consell... Clar, és una gran responsabilitat el que has creat, Aviam, jo crec que per molta informació que donem, perquè ara hi ha molta informació que abans no estava, però igualment jo crec que o toques fons o no te n'adones en una relació així, quan ja tens tanta dependència emocional o tantes coses que quan has lluitat tant i no vols tirar per la borda tot l'esforç o perquè creus en les promeses. O reconèixer l'error, no? És molt dolorós reconèixer que t'has equivocat enamorant-te d'algú que t'està fent molt de mal. Vull dir, és un procés dolorós, això. Clar, aquí normalment el que passa és que per no admetre que t'has enamorat d'una mala persona et culpes a tu. Clar. I intentes, perquè si és culpa teva pots fer alguna cosa per mi. Clar. Llavors et culpes a tu i intentes esforçar-te més. Clar. I a veure, per sortir d'aquí, doncs això, jo crec que tocar fondo, perquè per molt que t'ajudin la teva família, els teus amics, per molt que et diguin
no ho veus fins que no et xoques de cap. Sí, a tu t'arriben gent que està en aquesta situació, Clar, de que ha tocat fondo i t'arriben a tu, perquè potser és això, a vegades, no? Parles més amb gent de fora del teu entorn que no, quan estàs en aquesta situació, que amb la gent del teu entorn, no? Sí, perquè potser la gent del teu entorn no t'entén. Perquè si no has passat per una cosa així, tampoc entens. Ai, però com ets tan tonta? Com et deixes tractar així? Ets tu que no marxes? Ets tu que et tornes? I és com, vale, sí, però és que clar, es necessita, jo crec que teràpia i molta ajuda d'algú que sàpigui del tema per poder desenganxar-te d'una relació així. La clau, no? O sigui, que la gent que estigui en aquesta situació vagi a teràpia i vagi amb algun professional. Bueno, però és que ella ha dit una cosa, ara ens estem posant molt transcendentals, però sí que has dit una cosa que és important, que és l'entorn. No? Que l'entorn, és a dir, si no ho has viscut no ho entens. Jo he viscut de prop una situació així, no en primera persona, però sí d'algú que m'estimo molt, i fins que no entens que no és la persona que t'estimes que és tonta per comportar-se així, sinó perquè estàs sent víctima, fins que l'entorn no se n'adona d'això, és complicat també. Llavors és normal que t'hagis convertit en un referent, que és una gran responsabilitat, i que hi hagi gent que et busqui preguntant-te, gràcies als teus vídeos, la situació en què es troba. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Vale, seguim una mica parlant de tu. Puntualitzar una cosa, que hi ha gent que tampoc se n'adona que és víctima. Ah, bueno, ja. Perquè si tu també et defenses, t'enfades, crides, o la gent pensa, ai no, sí, és que jo també la lio, jo també crido, jo també... O la gent fins i tot et veu, no, sí, jo a tu t'he vist liant-se-la, si tu també... Llavors no et reconeixes com a víctima, no saps que ho ets, et penses que és una situació, però no te n'adones que ets una víctima i que t'estan mangonejant. No, clar, és que és un forat negre molt profund, Sí. Foli. No, volíem acabar una mica ja aquesta secció de preguntes, no? Parlant una mica de tu, que ens expliquis la teva situació ara, després de tot aquest procés que has fet i tots els vídeos i tot. Tu ara mateix vius de xarxes socials o...? No. És difícil, És difícil. No, he monetitzat el canal ja. Clar. I vaig fent, però per viure encara no. Però t'agradaria? Home, clar. Doncs vinga, seguiu-la. Home, clar, i fins i tot tenint 120.000 a TikTok, tampoc, TikTok tampoc et dona... No, a més, el fondo de creadors l'han tret. Ah, sí? Sí, i tinc 80 euros, acumulats, i no sé com treure'ls. No, jo crec que pots, però ojo, no t'equivoquis, perquè jo tenia 7. 7 euros? 7 euros tenia, 7 euros. Influencer, tenia 7 euros i em vaig equivocar perquè deia passar a monedes. Vale? Això és una anècdota que explicaré i que quedaré fatal, però és igual. I vaig dir, sí, passar a monedes. I em va dir, estàs segur que vols passar a monedes? Sí. No podràs tirar enrere. Jo que sí, que vull passar a monedes. Passar a monedes de TikTok. Clar. I diu, felicitats, tens 300.000 monedes de TikTok. Jo no quis aquesta merda. I ara que en tus directes regalo roses a la gent perquè, clar, em sobren... Vull dir, ets ric a TikTok. Clar, vull dir, és un puto drama. En fi, sí, ja per acabar, la pregunta friki. Jo t'he vist anant de festa amb unes orelles... Et poses... les tinc. Les tens? Estan allà en el bolso? Les posem un moment? És el bolso? És que vull que m'expliquis per què va... O sigui, ets tan... Això és pel Harry Potter? O no, pel Senyor dels Anillos? No, per què és? Mira. El negre. El negre, aviam, arribes... No, això és perquè vaig conèixer una gent molt maja de festa i un dels nois portava les orelles i me les va deixar com a... Però una gran responsabilitat, no me les perdis, tal. I aquella nit, de veritat, o sigui, em vaig sentir tan... Però te les poses només per anar de festa? Sí. Clar, mira, les portes sobre, és boníssim. És que, clar, perquè mai se sap quan acabaràs de festa. Sí, clar, si tu ara anessis de festa... Mira, veus? Pot acabar la cosa. I te les poses aquí. I és veritat que de festa passa molt això de que és molt important el que portes, En plan, no m'ho perdis. I t'és igual, són unes... No passa res, com més autèntic sigui. I de veritat que aquella nit em vaig sentir tant com... És que... Dic, que bé que em queden millor que les meves orelles de veritat. Veus? Sí. Sí, és veritat. No? Té un rotllete, té una cosa. Però això només tu... Ara, gràcies per posar-t'ho, però només t'ho poses per anar de festa, O no? O vas pel carrer així? Quan em sento festiva. He de dir una cosa. Sí.
vaig estar a Madrid fa poc, no havia estat mai. Era Carnaval. I jo pensava, bueno, la Elfa Festiva sortirà en algun moment. La Elfa Festiva, m'encanta. Té un alter ego, Sí. Que guai. Pues... No. Quin poc ambient, quina poca felicitat i ganes de viure a Madrid. No vaig veure ningú disfressat i va ser com... Nyoc, perquè es disfressen allà pel Halloween ja tots. Ja el Carnaval ja... El Carnaval és universal, Gerard. Sí, però... No sé, només vaig veure un nen petit i dic, ai sí, és Carnaval, mira. Però estàs dient el que no diu la gent. Normalment la gent diu que Madrid és festa, és col·lapse... Pues no sé, no vaig veure ningú disfressat. Portava també la meva capa de Gryffindor. Ni de conya, vamos, no em vaig atrevir a posar-me això. Vale, ara te les vols deixar o què? O què vols fer? Com vulguis, eh? Sí? Sents festiva? Sents festiva? M'encanta. Doncs vinga, anem al calaix desastre, que són el moment que expliquem coses en aquest podcast que poden servir per aprendre alguna cosa. O no? Som-hi! Tothom ho sap tot sobre el calaix desastre. Doncs molt bé, atenció, mireu, us explico una mica, sempre m'agrada agafar la paraula del dia, del tema del dia, i desglossar-la, seduir, perquè tot i que a la primera part ens hem anat més cap a les temàtiques fins ara del teu canal, que eren les relacions tòxiques, els narcisistes, els psicòpates, dominadors i totes aquestes coses, doncs anem a parlar de la seducció, val? I dels consells, perquè clar, també és l'altra part d'una relació, o de l'inici d'una relació, o de voler tenir una relació. Doncs la paraula seduir, que evidentment ve del llatí seducere, suposo que deu ser, vale? M'encanta que sempre fas el llatí com si fos com en italiano, seducere, deu ser seducere, porca troia. Diu, vol dir portar de banda o desviar. És heavy, O sigui, desviar, seduir, és que et desvio del que tu volies fer. Abans del 1500 tenia un sentit més concret, que era convèncer a un vassall perquè abandonés la seva lleialtat en el seu senyor o abandonés el seu servei. I a partir del 1500 pren un sentit sexual, que és ara bastant predominant, i que originalment seduir, a partir del 1500, volia dir atraure a una dona, concretament, perquè perdés la castedat. O sigui, perquè fos la primera vegada. Això de seduir, per tant, era enfocat a les verges. És fort, A l'actualitat, el diccionari ens diu que vol dir induir algú a alguna cosa amb avelliments. Avelliments és paraules boniques, promeses, val? No us deixeu seduir per les seves promeses, posa d'exemple. També vol dir atraure algú per la seva bellesa, per la seva gràcia. Jo més per la gràcia que per la bellesa. Té una connotació negativa, llavors, seduir? No. És com que t'enganyen. Bueno, clar, pot ser. Clar, pot ser. I després, especialment, l'últim sentit és el sexual, que és induir algú a mantenir relacions sexuals, seduir a un noi o una noia. En aquest cos ja hem perdut com a fa tants segles que era dirigit a les dones. I ara et proposo, tu que és una experta, jo t'he portat aquí... experta. T'he portat 2 cartells, que hauràs de fer servir. Un és m'ha fet gràcia o que aproves, i l'altre és un suspenso total, i jo et aniré posant situacions de seducció i m'has de dir si estan bé o malament. I m'has d'explicar per què. Si és green flag o... Exacte, green flag o red flag. Vale? Mira, la primera. Hem de parlar com el jove, Gerard. Sí, és veritat. Oye, loco, bro. Red flag i green flag. Ser arrogant, mostrar una actitud superior o creure's que ets millor que l'altra persona. Aquesta està bastant clara. Era fàcil aquesta, no? Vull dir... Sí, però és que llavors, ara... et posaré una altra i vull que me la relacioneu. Vale. Diu, tenir confiança en un mateix. Creu en tu mateix i en el teu valor. Val. Però llavors, què vol dir? I ara està molt clar que creure en tu mateix està bé, però ser xulesc no. Quina és la línia? Quina és la línia? No sé, potser depèn de qui t'escolti, no? Potser cada persona té la línia en un lloc diferent i el que a un li sembla atractiu a un altre li sembla un pedant. Vale, però clar, jo per exemple, jo tinc un problema d'ego, ja ho sabeu, i m'agrada parlar de mi.
Això vol dir que sóc un xulo o que tinc una confiança en mi mateix? Depèn. Aquí depèn. Tot depèn a la vida. Bueno, o sigui... Depèn de com parlis també, no? I, no? Si tu pots creure en tu mateix i parlar de tu i només escoltar-te tu, llavors ets un xulo. Si tu creus en tu mateix i parles de tu, però escoltes a la resta i ets capaç de canviar també certes coses teves quan escoltes a l'altre, no? Escolta, molt bé. Ara, vols una col·labo al teu canal? Ara aniré jo experta de... Molt bé. No. També depèn de com li caiguis a qui t'escolti, no? Perquè jo que tinc carinyo, doncs dic, ai, mira, i un altre que li caiguis malament dirà, aquest... És veritat. Davant de lo mateix. Clar. Jo tinc la sort que normalment genero carinyo, no? Normalment, bueno, crec. Segona, red flag o green flag. Tractar l'altra persona amb consideració i amabilitat. Vale. No, espera. Sorpresa! Si és sincer, si és per durar la píldora i seduir de manera negativa, doncs... Clar, però és que a més... Però no estic... o sigui, a vegades dir alguna mentirijilla així piadosa, no per donar la píldora, però com per no... Tampoc... No, per no... O sigui, ser sincer al 100% a vegades també es fer mal a l'altra persona. Ah, sí? Dir-li, tens un moc al nas, per exemple. No, això no. I no dir-li en tota la cita i que tingui allà... No, això és una mentida... Clar. No, però jo em referia al tractar-les amb consideració, i ara faré de senyoro, estic fent de senyoro, no és que ho sigui, estic fent de senyoro, avui que veig a miro de reull a l'Aida. Obrir la porta a la senyora? Això és ser considerat o és... Això és viure al segle XVIII, Gerard. No, però hi ha gent que... Sí, és com, bueno, vale, gràcies. No, allò de, espera, obrir la porta del cotxe? No, això no tinc mans jo per obrir una porta. Això ser considerat o és... O sigui, que et quedes allà sentada esperant a que l'altra persona surti, doni la volta i t'obri... Jo ja he baixat abans. Clar. Jo tinc mans ja per obrir una porta. No, vale. O no sigui, això no és ser considerat. No, però estic fent de senyoro, Estic fent d'advocat del diable. No, clar, si t'esperes fins que t'obrin la porta serà que t'agrada que t'ho facin. Vale. D'acord, o sigui, pot ser que hi hagi algú que li agrada que li obrin la porta al cotxe. O sigui, esperar-se 5 segons assegut a dins, o assegut, i fer la volta. Val. Ara tu deies això del mentir. No mentir, però sí exagerar per cridar l'atenció. Això està bé? Exagerar per cridar l'atenció no és mentir. Però jo dic mentir per no ferir, Dic mentir per no fer-li mal a l'altre. Una mentirijilla. En plan, mira, aquesta persona... Ser fals. No, és... No m'agrades, t'ho diré a la cara... Sí, és veritat. No, però jo parlo, per exemple... No, ho he explicat fatal. Sí. Un moment. És a dir-li, tens el nas gros, no m'agrada, no li dius. Exacte, no li dius. Li dius en plan, bueno, pues potser no estem fets l'un per l'altre, tal, no es porti, es por mi. Ets molt mono, no? Allò de... Està molt bé, però ets molt mono, no? És això, no? De dir... M'agrades, però com a mi. Aquesta és la pitjor, aquesta. Vale, ja sabem que això és una supermentida, piadosa, no? No, però jo em refereixo, per exemple, també el fet de... Quan quedes vols seduir algú, t'has de vendre. No fots, t'has de vendre. Llavors tu, quin comercial no menteix al món? Oh, aquest cotxe és l'hòstia, no? Doncs t'has de vendre una mica. Fins a quin punt això és... Home, mentre sigui veritat... Però si tu vas de... no sé, poso exemple de... El meu ex, el de la casa. El de la casa, aquest, el que ens interessa. Que era tot... Tot red flag? Té un fill, ¿vale? Té un fill, però que va la seva semilla va fecundar un òvul fa molts anys i no ha fet de pare. I fins aquí acaba la seva història com a pare. ¿vale? I jo recordo d'estar, jo què sé, rodant als avis i veure qui és aquest nen, és el hijo de tal, i de quién? De tu novio, i com què? Uau! És veritat que tenia un fill. Doncs ell s'omplia la boca quan en el moment de la conversa que tocava, i no, que jo tengo un hijo, que tiene 18 años, i clar, i tu deies, bueno, és un pare aquí, però si l'has vist en foto, si no l'has vist des que és un bebè. Hòstia, 18 anys? Clar, això és presumir, sí, és veritat, tens un fill. Clar. Estàs durant la píldora, perquè sí, vale, què vas, de pare responsable? No ho ets. Quan algú et conegui més sabrà que és mentida. Són mentides que es veuen ràpid. Clar.
Una altra cosa, parlar malament de l'ex en una cita, això pot seduir amb això o no? Red flag o green flag? Normalment és red flag. Ah, sí? Sí, Red flag, vale. A veure, jo que sé si es dona en el context de la conversa, però lo típic de triangular. Ai, és que mis ex estaban todas locas, no sé qué, y típic, no, ay, no, yo sé que tú no eres como mis ex, ya sabe que tú no eres como ellas. Això és red flag total, no? Red flag total. I una altra. Total. Una altra. Cuidant molt l'aparença, és a dir, quan... Això és un altre engany. Tu quan tens una cita vas molt guapo, després ja et tires un pet al llit, diguéssim. Bueno, clar, però això no és red flag. Això és... Però quan... O sigui, aquella gent que s'arregla extremament i després que tu saps que és mentida perquè té una cita... Com aquells vídeos de TikTok que es maquillen, no? Que fan així, de cop són una altra persona i és com... Sí, això... Clar, això és a dir, si tu... Clar, en el fons és mentir visualment, clar, no? Això és molt heavy, perquè... Això és red flag o no? Perquè la persona es pensa que tens una altra cara. Clar. Clar, jo no sé si això és red flag. Això jo crec que és que has d'anar al psicòleg. Directament. Que, en plan, pobret. No? I o pobreta. Una altra cosa que no sé, el sentit de l'humor. Perquè, clar, a mi això sempre m'havia generat... És a dir, quan tu vols lligar amb algú o seduir-lo, tenir sentit de l'humor, quina és la línia de ser el graciosillo o fer gràcia de veritat? És una bona eina o no? O pot ser molt perillosa si la cagues? Clar, jo crec que depèn de l'interlocutor. Hòstia. També. Tot depèn. És anar provant. Si tu ets graciosillo, ves sent tu. A qui no li agradi, pues, ja et rebutjarà. I a qui li faci gràcia, pues, ja es quedarà. Bueno, tu què et semblaria bé que et facin conyes a una cita? Ah, jo sóc 100% de 100%, riure. Sí, jo 100%. O sigui... Encara que siguin una mica cunyau. No, si és cunyau no em fa gràcia. Bueno, escolta, hi ha gent que té el sentit de l'humor que és el de cunyau. Doncs com que sóc la interlocutora, doncs rebutjaré el sentit de l'humor. Jo he deixat de parlar gent per una broma. Has deixat de parlar de gent? O sigui, una mica Will Smith, Vull dir, una broma i bufetada. No, de dir-te, joder... Bueno, no sé si puc dir... Sí, pots dir joder i pots dir... No em fot ni puta gràcia. Ai, no te dirijas a mi en esos términos. Anda, venga, què em vas de professor a sobre? A cascar-me. I això en una cita, No, una persona que portava un temps veient. O sigui que... o sigui, una broma i ja... I una broma va acabar amb un inici de relació. Te me pones... Dic, no te dirijas a mi en eso. Entiendo que estés enfadada. ¿Qué em vas, de psicòleg? Ara. Adeu. Molt bé, veus? Això és... Bueno, m'has fet una broma, no m'ha fet gràcia, demana perdó. Arrodíllate i pide perdó. Home, una mica... Bueno, està bé que hagis après a tenir autoritat. Està molt bé. Bé, doncs ara nosaltres... Molt bé, que has passat bé, no? Bé, hem fet el test. Hem après. Hem après coses. Ara ja ens anem amb l'Aida, que la tenim aquí a punt. No sé com hauràs de passar amb tanto cable. Som-hi, que vingui l'Aida. Tothom ho sap tot a la bola del llop. Hola. Què tal? Com esteu? Molt bé. A veure, a mi m'encanta perquè jo fins que has arribat i has explicat el nom real, jo pensava que era Lady Daga, saps? I pensava, mira la tia, canyera, saps? Però bueno, també mola, Jo t'haig de pensar que em pensava que era de Daga. Sí, quan facis una broma... Claro, pensava, que ens ve aquí una tia... No, però m'està encantant, la veritat. Avui m'està interessant molt del que estem parlant. Vull dir, avui, la resta... No, no m'interessa, però avui, no sé, mola, que te cagues. I jo crec que dins de tot aquest àmbit de seducció, amor, temes parejiles sexis, jo vull que seguim parlant de merdes. Ara! Jo vull que seguim amb les merdes perquè Déu-n'hi-do, perquè n'hi ha moltes de merdes. I sí, i en tot això de l'amor, la seducció, tal i qual, hi ha, sus coses xungues, com el ghosting, el gaslighting, el maltractament psicològic, el físic, i no sé, no acabo d'entendre per què quan ens enamorem som tan gilipolles, bàsicament, no? Que deixem o permetem certes coses que dius, per què? En quin moment, no? Vull dir,
Digues, tu digues. Jo crec que és perquè prioritzes el vincul abans de prioritzar-te a tu. Exacte. Sí, molt bé. Sí, Que profund, això. Clar, aquesta és una de les frases del... És que és veritat, és que és així. I al final, penso això, que al final crec que cal prioritzar els límits i l'autoestima per davant de complaure. Has tocat el tema. Els límits. Home, els és límits. que tot el dia ens dediquem a complaure a qui volem que ens estimi, no? En plan, què necessites? Tot t'ho dono. I dius, un moment, i jo què necessito? I fins aquí, no? I que, ostres, crec que és un tema molt gros. Sí, és que normalment quan algú dona tant, l'altre no... O sigui, no? Les relacions solen ser com... Suposo que hi ha de tot, com a tot arreu, evidentment, però n'hi ha algunes que les veus, no? Hi ha un que dona més que l'altre, dius tu, no? Sí. Bueno, no ho sé, però en aquestes relacions tòxiques. No us passa que hi ha relacions que ja ho veus des de fora, que dius, ai senyor... Ai, que incòmode quan passa això! I dius, ai senyor... Que dius, algú passa aquí i com... No dius res, què passa? Aquest està pilladíssim i l'altre no, no? Exacte. Ui, això que era com el Rosari de l'Aurora. Sí. Allà amb les palomites, mira. I tu, quan ho deixen, dius... Ja ho sabia. Bé, en fi, que totes aquestes coses més aviat xungues poden entrar, hi ha una concreta, que pot entrar dins la línia fina, que dèieu ara, de dir el que pensem, però dir-ho sense responsabilitat del que estàs dient, no? És a dir, que jo puc pensar... No he dit això! No, dic... Merda, ara ja estic cancel·lada a internet, tio. No he dit això. No, que jo dic... He dit mentir amb amor, d'en plan... No dir res. Però això és una altra cosa. No, és un altre tema. Però que és veritat... afectiva sí, vale? Sí, però que és veritat que hi ha com una cosa de totes aquestes que he dit llista, que me n'he deixat una de grossa... Quina? Que és el xantatge emocional. Que és una cosa que clar, que és... O sigui, com que jo dic com em sento, o no, poso com... Sí que em prioritzo, no? Però és que em prioritzo d'una manera que no està bé. Aleshores, crec que és un temazo del que m'agradaria parlar. Vinga. M'agradaria saber si... això, doncs, com podries explicar a la nostra audiència, per si hi ha algú que no domina el término, doncs això, no? El tema del xantatge emocional, i si tens algun exemple proper, també el pots posar. A veure, xantatge emocional. El tema del xantatge emocional és que està complicat, no? Perquè és això, és la fina línia de... Fins a quin punt això és posar límits d'una manera assertiva o és que t'estàs passant i estàs sent una mica... Nazi. O sigui, a veure... Està complicat. A mi, t'haig de dir que el xantatge emocional a mi se'm dona una mica bé. Segur. Se'm dona una mica bé. A mi se'm dona una mica bé. Ja, clar, no? Però clar, deu haver-hi graus. El meu no és massa greu, no? A veure, José. No, diu que no. Està pressionat. Sí, ara m'escriurà. Estem en directe. Però bueno, t'has ideat com ho has fet això? No, jo volia això, com que comencessis tu com dient el que... O sigui, això, no? Si de cop has tingut alguna experiència que diguis, tio, és que m'ha passat, o sigui, que m'han fet sentir així, i, saps? Sí. No sé si t'ha passat, sí? Bueno, jo crec que tots hem tingut d'aquestes, perquè d'aquesta gent et trobes per tota... Bueno, és que és el que deia abans, que una persona de merda podem ser tots en algun moment. I pues, el tema del xantatge emocional, hi ha gent que ho fa perquè és manipuladora, és dolenta i ho fa perquè et vol mangonejar, i hi ha gent que ho fa perquè està patint, perquè no ho sap dir d'una altra manera i ho expressa així perquè... I com detectes quin és l'un i quin és l'altre? És a dir, jo crec que sóc d'aquest segon. No faig xantatge emocional per manipular. És perquè m'ho sento, jo em sento la víctima moltes vegades. No, però com encertes qui és qui? Està complicat. Clar, perquè és una cosa puntual o és una relació que ja porta anys i tenen unes dinàmiques que sempre es comporten així. Perquè el xantatge emocional va molt relacionat amb la típica... com es diu això? Ser passiu-agressiu, no? Allò d'enfadar-te però de manera indirecta, no? Això també és molt... Sí. És molt típic, no? De dir alguna cosa, però, bueno, perquè... Sí, clar, perquè lo típic de
si haces esto te dejo, tal, això és superevident, però estan els altres de, bueno, no, sí, fes el que tu vulguis. Aquest! Però després estàs enfadat. Aquest. Si el que tu vulguis ja saps que sí. Però això és molt de mare, també. No? És molt de mare, de tu mateix. No? O bueno, sí, tu surt de festa amb els teus amics, que jo sortiré amb els meus. Opa. Aquí sí que hi ha una mica de passivo-agressivitat, no? Bueno, en el meu cas, tu surt de festa, que jo em quedo a casa. Aquest és el meu... Vale, bueno, doncs jo ara proposo que podríem posar alguns casos pràctics. Vinga. I és una mica que aquesta secció avui... Ai, que secció. Aquesta secció avui m'ha quedat una mica de sessió de teràpia. Bueno, està bé, una mica el programa. És que clar... Responsabilitat afectiva, el tema ens hi porta. No, està bé que parlem aquests temes. Sí, tant, és que ens hem de posar serios també de tant en tant. Està molt bé. Que no serveixi de precedent, Exacte. No serem gaire serios en general, però avui està bé parlant d'aquestes coses. Vale, doncs això, us poso uns casos pràctics en el que personatge A fa saber una cosa a personatge B i m'heu de dir si la manera com es comunica tira de xantatge emocional i per què, no? I en el cas que hi hagi xantatge emocional, com ho podríem dir millor o com podríem... Vale? O sigui, perquè els nostres estimats oients i oientes tinguin eines per poder comunicar assertivament. Així amb nosaltres i tots els nostres... Exacte. Tot el nostre background, vale? Aquí, vinga. Situació 1. Ara me pongo actriz, ¿vale? Personatge A. M'encanta. Però de debò marxaràs amb les teves amigues aquest cap de setmana? No em trobo gens bé, he tingut una setmana de merda i l'últim que em falta és quedar-me sola aquest fin de... I llavors personatge B li contesta: joder, teníem aquest plan des de fa moltíssim, no ens ho puc anul·lar, em sap molt greu, però segur que si truques a l'Anna et pot venir a veure en algun moment i descansar també t'anirà bé. Bueno, vale, d'acord, ja deseig que no t'importa una merda que estigui així de fet a pols. Jo vaig amb personatge B. Team personatge B. Molt bé. I tu? Red flag. Tot mal. Red flag darrere l'altre. Ai, doncs jo soc molt... Tu fas això? En sèrio, fas això? Escolta, pobre José, el que ha d'aguantar. Em sento molt identificat, En sèrio, fas això? No, però potser no així, però... Si jo estic molt cansat... José, pestañea si és que sí. Jo estic molt cansat. I ara resulta que té una festa. Amb el que bé que estaríem a casa. Pues et quedes tu a casa si estàs cansat. Està feo. Bueno, no, està feo. Però empatits una mica amb el... Vale, i com podríem... Com ho podria... Això. Personatge A, com podries comunicar-te millor? Vinga, això m'ho interessa a mi. Clar, a veure, és que sí, és un plan que està fet des de fa temps, per molt que et comuniquis, jo crec que és el que hi ha, però bueno, pues ho podries intentar dir en plan... Que potser ho pots comunicar, però simplement comunicar, no? Sense buscar que l'altre canviï el seu plan, simplement dir disfruta del teu plan, jo que tinc un fin de merda perquè porto una setmana tal, però... disfrutar, no? Rotllo, que sàpigues que estic així o que no és el mateix. Jo crec que no és el mateix. Preferiria estar amb tu, però passa tu bé. Però entenc que tens aquest plan i que no l'has de canviar, no? Però si ho dius... Jo estic... Com ho has dit? Exactament? Bueno, li comuniques com estàs. Has dit... Però què dius per to? Et llegeixo jo amb el to que acabo de dir el que acabo de dir? Sí. Però de debò marxaràs amb les teves amigues aquest cap de setmana? No em trobo gens bé, he tingut una setmana de merda i l'únic que em falta és quedar-me sola aquest finde. Però amb aquest to també és una puta merda de missatge. També ho és. Sí. O sigui... Però no, jo vull el que has dit com a exemple a dir. Estàs utilitzant la culpabilitat. Fatal. Clar, no, jo el que he dit com a exemple a dir és sé que tens aquest plan, disfruta, no el canviarem, però que sàpigues que tinc un dia de merda. Aquest pro! Vale, tot el que diguis abans del pro no serveix, no? Vols dir? Clar, però veus com jo empatit... Clar, tu tens el dia de merda. Podria ser, que tampoc estigués bé, vull dir, jo no ho sé. No, però el pro al final és passa-t'ho molt bé, de veritat, sincerament, gaudeix, tal, però jo estic fatal i em quedo a casa. Vull dir, en el fons, llavors, realment és no dir-ho. Passa-t'ho molt bé, i em trobo per mi que jo tinc un fill de merda. Això seria l'amor màxim, per tant. No, perquè al final és legal el que tu sents. Llavors si ho expresses... Per què no ens truca algú que entengui molt i ens digui com han de la situació? Si ho expresses bé, està bé. Vale. O sigui, com ho ha dit ella, és millor. Clar, i a veure, depèn de com continuï, no? Perquè si després de dir això pues, comences a fer-te la víctima, ai no, perquè clar, perquè això sí que... Red flag. Però expressar que, pues mira, m'agradaria més que et quedessis aquí, però, pues vale, pues...
Vale. No estàs fent un drama. D'acord, hi ha un però, no me'l sabeu arreglar, aquest però. Vale, vaig a posar una altra situació, vale? Vinga, segon. Que no és tan amorosa, d'acord? Vale. Vale, personatge A. Estic flipant, o sigui que després d'haver presentat tots els documents per tu, ara no pots venir a donar-me suport a la reunió de demà. L'altre diu, hòstia, no, és que no puc venir, em sap molt de greu, tinc molta feina i a aquella hora pues, estaré a tope. De debò que si pogués vindria. Ja, clar. Passivo-agressiu. Aquest sí que el tinc claríssim. Sí? Aquest 100%. I quina diferència hi ha amb l'altre? Que l'altre, si tu tens un fin de merda, pues has de poder-ho Però expressar. perquè potser la feina ho acceptem més o què passa? No. O ho acceptem més, ho veiem més ràpid que amb la parella? Això segurament. Jo formo part de la gran massa. O sigui, pels companys de feina no ens deixem maltractar tant com per la parella. És possible. O a la parella li exigeixes més, segurament. Això sí. Confiança que fa bàstic. Clar. Sí. Sí, passa això, no? No? És a dir, bueno, no sé. Jo la meva... Què hauríem de dir aquí per canviar? Aquí hauria de canviar el jefe. Home, és que aquí la persona aquesta directament s'hauria d'extingir. Vull dir, no, del rotllo. Bueno, noi, ets un quejica, col·lega, vés a la puta reunió i sigues un nen gran ja. Molt bé. Hombre. No, el típic gràcies por nada. Ja. Gràcies per Que hi ha gent així, Sí. Molta, Sí. Que és com? Jo tenia una encarregada de treball així. Un dia em demana el meu mòbil personal. Sona la llum, deixa'm el teu mòbil per posar música. Dic, no. Que sí, que per posar música, perquè per als clients que si no tenen música, dic, m'és igual, el meu mòbil no és material d'empresa. Gràcies per nada. Perdona. A sobre m'he de sentir malament per no deixar-te el meu mòbil, vinga. Faltaria més. És que deixar el mòbil avui dia és deixar... Bueno, és que, noica, però és que és veritat, o sigui, en quin moment tu has de deixar el teu mòbil per una cosa que és com, pues, si se'n va la llum, pues, quina culpa tinc jo, no? I el meu mòbil, o sigui... I gastant tus datos, no els seus. Ella no té mòbil. I els datos ja és com... Però imagina't que et quedes sense bateria per culpa d'això i després no pots, jo què sé, anar a lo que si se li cau i se li trenca la pantalla, què? Se la liu. Ara me pagas otra. A l'encarregada. Clar. T'imagines? Gràcies per nada. M'ha agradat. Bueno, en fi. Situació 3. Sí? Vale. Vinga, va. Persona que diu... Em fa ràbia que l'Eric no hagi vingut al meu aniversari perquè és el meu millor amic des de sempre i no entenc per què és tan important anar a veure els seus pares avui, si es pot veure sempre. Puto Eric. Bé. Jo estic d'acord. Bé, s'ha disculpat, l'altre col·lega li diu, s'ha disculpat moltes vegades i sap molt greu no estar aquí, però no podia no anar a l'aniversari de ser mare. Vale. I l'altre diu, joder, pues mira, per mi això és una menció un després. Eric, cruz i raya, cancelado. Guai, jo soc l'amiga que ho està comentant al costat. Per tant, l'Eric, però tot això l'Eric no ho sap. El que no ho sap, l'Eric? Això l'Eric no hi és aquí. Estem parlant, estem parlant el Gerard i jo de tu, que no has vingut a la meva festa. Jo el truco. Eric, no saps el que estan dient de tu aquí. Això és la típica persona passivo-agressiva que després li dius, ai, què et passa? I et diu, no sé, tu sabràs. Això m'encanta també. Jo ho faig una mica, això. Bueno. Sí, això ho faig una mica. Està sortint tot. No una mica, vull dir que jo a vegades és com que no sé com expressar-me, perquè sóc així delimitada, vull dir, ja està, i no sé com fer-ho, i em callo i entro com en bucle i tal, i què et passa? Res. I és com... I al final exploto i és com... I és com, joder, però digue-m'ho abans. Llavors... Però llavors li dius tu al Moja, no hauries de saber-ho. Què dius tu al Moja? Pues potser no li dic al Moja, li dic a una altra persona. Bueno, jo... No, pobre Moja, ja sé amb ell. Ell pateix. Està a casa dient, sí, m'ho diu a mi. Sí, és veritat. Sí. Bueno, vull dir, saps? Clar. Que, joder, sí, no sé, però perquè ja et dic, o sigui, reconec que és per falta d'eines de comunicació, això. 100%. Assumo mi. Sí, molt bé. Llavors què? L'Eric no mal. No, l'Eric no, pobre Eric. Ai, no, l'Eric. Perdó, el personatge A. El personatge A. Però un moment, no em quadra la història, perquè el cumple de ser mare i el cumple del seu millor amic de tota la vida han coincidit sempre. Sí, llavors aquí hi ha algú que m'ha entès. El cumple de ser mare havia sigut fa uns dies i han tingut temps de celebrar-lo. Això... I l'han celebrat ara. O és una parafília d'ell que busca gent que hagi nascut el mateix dia que sa mare. Aquí los detalles de los guionistes. Aquí hi ha un forat argumental. Bueno, en fi. Hi ha un fallo de guió. Un altre dia i ja està. Ja està. Serà per dies. Ja, tio, és veritat. Per favor. Amigues, això és tot. Molt bé.
tothom de les xarxes, no us deixeu xantatgejar i no xantatgegeu. No us deixeu trepitjar i no trepitgeu. Aneu a teràpia. Jo què sé. Aneu a teràpia i tingueu cura de les vostres relacions. Això sí, no feu cas de res del que hem dit aquí. No la practiquin en casa. Besitos. I aneu a teràpia. I que et fotin Eric i virtual. No, l'Eric no, pobre! El personatge A, el personatge A. Personatge A. Bueno, anem a fer una mica de... M'heu xafat la meva cluent. No, estava molt bonica. Perdó, estava molt bé. A veure com a l'Opus Clip posa xantatgejar. Aquesta serà divertit de veure. Xantatgejar. Anem a la secció Minèlia, edició Millennial. Gràcies. Minèlial. Ja no sé ni què dir. De la mina. Som-hi! Tothom ho sap tot, edició Millennial. Ja hi som, eh? Sí, perdó. Ja estem aquí. Estàvem pensant com s'escriu xantatgejar. La deu existir. Vale, doncs això és l'edició Millennial, que és bàsicament jo parlant de coses de millennials, fent un viatge nostàlgic a la nostra infància i adolescència, i qui donava els consells per seduir, perquè el dia d'avui era de consell de seducció, diu, qui donava els consells per seduir de la nostra època? Letícia Sabater? No, efectivament, velles conegudes de les que ja hem parlat en aquesta estupenda secció, que són la Bravo, la Superpop i la Loca. Dale, la Loca Magazine. Tres referents. Ella té una mica... és d'altra generació. Se li havia nominat els ulls. Efectivament. Això passava, hi havia una cosa que feien, era explicar-te com lligaven els famosos, ¿vale? Del rotllo... Consejos para ligar con Nick Carter. Que vamos, que segur... Home, Nick Carter era el del Backstreet Boys, el Roset, no? El germà. El germà. No? Aaron Carter i Nick Carter. L'Aaron era el... El Nick Carter era... El gran. El gran. I l'Aaron era el que va treure una carrera en solitari quan era pseudomenor. Sí. Pues et posaven això, que dius que segur que Nick Carter els havia fet un mail des de Florida o des de on visqués aquest home. Sí. Segur que sí. Que però eren anglesos, no? El Backstreet Boys eren anglesos. Què va? Eren americans. Ah, sí? Vale. Eren americans. Menys mal que està el José per consexual. Són les Spy Girls que són britàniques. Perdó. Però clar, feia molta gràcia que posin això de consejos para ligar de Nick Carter, perquè és, en plan, no és Nick Carter, és la Paqui a la Gran Vía de Madrid, a la redacción de la Bravo, escribiendo consejos para ligar con tíos como Nick Carter. No funciona. Però bueno, més enllà d'això hi havia els consells d'estar per casa més normals para seducir al chico más popu de tu classe, perquè, òbviament, tot era tu, com a tia babejant per un senyor, o sigui, per descomptat, no es contemplava que existís una realitat LGTBI, això no passava. Què dius? Així hem crescut, sense referents a la Bravo i a la Superpop, perdudes a la vida, o sigui, no es pot anar per aquí. I he buscat exemples reals, això és real, de consells, agafeu-vos bé perquè flipareu, dels consells que ens donaven a la nostra adolescència. Val. Ho has buscat real, tot és real. Tot és real, són consells que sonaven reals a les revistes. I pensar-ho realment quan, jo què sé, primer beso i tu van tenir a la Bravo al cap quan estàs executant el teu primer beso, o sigui, la Bravo diu que he de fer això. A veure el que deia la Bravo. Anem a recordar-ho en aquest moment tan tens. És molt heavy, és molt heavy. La Bravo, consell número 1 per seduir de la Bravo és, abro comillas, un par de besos sensuales, atenció, consell a una nena de 12 anys. Clar. Un par de besos sensuales y tiernos, apenas rozando su pómulo, y luego dile, soy dulce. Molt cringe, absolutament molt cringe tot. És que només falta que digui, i mírale a los ojos. Però una cosa... A mi algú em fa això i jo truco a la policia. Vull dir, per què la gent de Bravo volia el nostre mal com a generació? Clar, però jo ara de cop ho penso i dic, nosaltres ho llegíem així. I al final saps que no ho faries mai, o pràcticament mai. Ara els nens ho veuen, i és el problema... Home, ho veuen, clar, perquè ja ningú llegeix una revista avui. No, exacte, i ara hi ha un temazo amb tot això. Aquestes revistes ja han xapat totes, Clar. Van durar bastant, Avui buscant info, que no ho sabia, la Bravo, la pàgina web va xapar el 2017. Imagina't. Sí, no fa tant, en realitat. No. Però no. Llavors, una altra cosa que hi havia era... jo em ric perquè ens ho hem de prendre amb humor, però realment és molt greu, és ¿vale? greu. És gravíssim. Sí. Una altra és... Una pequeña discusión con ese chico puede volver sus ojos hacia ti. Demuestra tu carácter. Además, los amores reñidos son los más queridos. O sigui, a tope aplaudint la toxicitat, Sí. Aquest consell el donen ara, també. Qui? Tania Luceli. Qui és aquesta persona? Tania Luceli és una youtuber que crec que és mexicana, que t'ensenya a Mujer de Alto Valor. I ella diu que si tot va bé en una relació, sempre bé, que no, que ha d'haver, no sé quin percentatge d'ella, però que ha d'haver un percentatge de discussió.
Sí. No. I això està passant avui en dia, això està permès a internet. Bueno, clar, o sigui... És que els consells que donen avui en dia, no sé si... Com has dit que es diu? Tania Luceli. Luceli, doncs molt Lucidelli no és. Té, perquè jo m'he mirat, vaig fer un vídeo comentant-la, perquè em demanaven que comentés aquesta dona i s'esperaven que li anés a tirar hate. I a veure, realment, té una part, com tots aquests canals de seducció, tenen una part de consells que són de puta mare i que t'ensenyen a prioritzar-te, a tenir autoestima, tal, i tota aquesta part està superbé, però després t'ensenyen tota una altra part supertúrbia, que clar, com el primer que t'ensenyen està bé, doncs ja enganxen a la gent amb això, però que t'ensenyen a manipular i a ser una persona. Clar. Jo és que no conec gens aquesta part d'internet, no sé, jo, menys mal. Jo tampoc. M'he quedat als gatets, sí. Tu a YouTube entres a mirar les receptes. Cuina, jo cuina i gats, també. Cuina i música. I jo vídeos de càmera oculta japonesos, que és una cosa que... Què? Home, fa molt riure. Què és això, Gerard? Ja us ensenyaré alguns. Per favor. De bromes. Però tipus Jasper Laux, aquell. No. Això també és molt millennial, No, però molt més heavy. És a dir, munten una sauna i el senyor es fica dins la sauna i de cop i volta s'obre una porta i la piscina surt i és una pista d'esquí i el tio cau no sé quants metres. Què? Que sí. Com? És igualtat física als japonesos. No és superproducció. No, és una passada. Tornant a les coses horribles que consumíem d'adolescents. O ara, com acaba de quedar palès. Sí. Hem llegit 2 consells de la Bravo, però és que els de Superpop són molt més heavies, vale? O sigui, realment, d'entre les 3 coses, a Superpop era... Atenció que diu. Utiliza la táctica patosilla. Ai, Javi, és que a més et fa aquí com una interpretació, ¿vale? No ho faré tan bé com la idea, però diu: Ai, Javi, soy una inútil, me he dejado el monedero en casa. Javi, eres un genio, si pudiera estudiar con tus apuntes de mates seguro que aprobaría. ¿Qué? Perdona? Vull dir, què és això? Javi segurament era un inútil perdut. Exacte. Javi no tenia ni puta idea de la vida. Javi era un prepúber heterobàsic que l'única cosa que feia amb la seva puta vida era col·leccionar cromos de CR7 i fer-se palles amb el Canal Plus pixelat, i nosaltres li hem de menjar el cul a Javi perquè se suposava que no podíem prendre els nostres propis apunts de mates. Vull dir, què és això? Hombre, ja, Superpop, tio. Molt malament. Indignació. Real, sí, real. Tot i que t'haig de dir que encara que fos el Javi, jo, si em passaven apunts, sempre era molt feliç. Vull dir, perquè una de les coses que em feia més mandra era... Jo, o sigui, he sobreviscut molt de la feina dels altres, acadèmicament. Però això també és una tècnica, l'adulació. Et diuen coses bones de tu perquè, ai, a aquesta persona li agrado, i tu et penses, saps? Això et puja l'autoestima. Clar. I aquí també amb això et manipulen. Clar. Perquè vols mantenir els estàndards, no? Dius, si aquesta persona es pensa que sóc així, doncs he de ser així, perquè ara no vull que es pensi que sóc pitjor. Clar. Mira, veus, estàs idolatant el Javi, és una manera de dir-li... No, mira, el consell que et donen d'hazte la tonta para que Javi te... Patosilla. És fer-lo sentir especial. O superior, fins i tot. Ai, és que ets, els teus apunts que vegi... Ai, mira... I jo soy patosilla. Protégeme. Fes-me de papa. Sí. Mira, fatal Superpop. Fatal, Sí, perquè a més, Red Flag Superpop, fatal. Diu, una sonrisa a tiempo es un corazón tocado. Sé súper carismática con todo el mundo, no solo con él. Gánate a sus amigos y a su gente. Mira, et diré una cosa, senyora Superpop. Si Javi era tontíssim, sus amigos eren tontíssims per 2, ja. I per què no és per fer que era una tia que perquè ho he vist molt, que en plan que surten... Jo era antigua reportera de la Superpop, tal. Ho feien quasi tot eren ties. No, quasi tot eren ties, però clar, al final l'època era la que era. O sigui... Però bueno, diu, ser comprensiva con todo el mundo, vale, fins aquí guai, està bé, ser comprensiva con todo el mundo, sobre todo con él en mayúsculas. No juzgues, això és molt fort, no juzgues, no critiques, no rechaces a cuantos no actúan como tú, serás más bella. Conclusió. Què? Conclusió, tenir esperit crític et fa lletja. Suposo que és això. Exacte. És això el que diu la Superpop, Bueno, clar. A veure, clar, és que no s'ha de jutjar i tal, no està lleig. Hòstia, però diu... Però és lo típic no juzgues, no critiques. Calladita estàs més guapa. És que és això, el que ens fotíem pel cul de petites és això, Imagina't. És no juzgues, no digues, no critiques, tal... Bueno, hi havia un altre més heavy també, però com no l'he posat perquè podria estar tot el dia aquí llegint, però és més o menys això. Podrien dir d'una manera més que entenguis per què no està bé jutjar, per què no està bé criticar, però no, que
que no quedes bé, no és de senyorita. Clar. Sí, és que era això. Però realment, per altra banda, està molt bé que ens escandalitzem ara amb això. Sí. És a dir, realment falta molt camí, tal, Collons, però realment això és impensable ara. Sí. No? Bueno, jo clar, estic una mica escandalitzada. hi ha un youtuber que mexicà. nosaltres potser no ho sabem i ella que estàs més Jo tal... estic escandalitzada amb el que veuen els... Barbaritats. Hi ha molt o sigui, existeixen superpops en altres canals. Hi ha gent que es guanya la vida fent mentories per aprendre a seduir. Ja. Però en plan mal, En plan fatal. En plan un tio, jo he vist un tio que va pel carrer i entra-li a una tia... Ho vam veure això amb el José Álvaro Reyes. Com es deia això? És aquest fatal. Álvaro Reyes. No feu publicitat. Un incel. No el busqueu a YouTube perquè... No, ara dir això, ara tothom el buscarà. No, perquè després cada cop que entreu l'algoritme es pensarà que us agrada i us ensenyarà els Clar, malament. No el busqueu. No penseu en un elefant blau. No, però jo vaig veure a la Glòria Serra, quiere hablar, saps aquesta que feia un reportatge de gent que feien trobades de senyors. És aquest, pavo. I era realment vexar la dona. A la disco, ataca-la, convida-li la copa, si no sé què. Separa-la de les amigues. Exacte, sí, molt heavy, molt fort. És fatal, però tios allà prenent apunts, Així? Però això ara, està passant 2024. Clar, aquesta és la superpop actual. Per això que existeix, segueix existint, i a més és com gravíssim, perquè és això, perquè clar, aquí pues, la Paqui a la Gran Via de Madrid pues, al final no posava la foto de ningú, però si aquests pavos van i graven com li entren a una tia, o sigui, aquesta tia queda gravada, saps? O sigui que... És que és una merda. Sí, està tot fatal, Sí. A més, a la Superpop et deien coses com ser positiva, saber sonreír, ser sincera y espontánea, ser femenina al máximo en todo momento, lugar y circunstancia, hacerte reír, ser atrevida y apostar fuerte cuando se debe i mostrar independència. Miri, perdoni, Paqui. Serà l'anunci de la Barbie. Clar, és que és total. Miri, Paqui, perdoni una cosa. Per començar, ningú pot ser totes aquestes coses a la vegada. És impossible, ¿vale? És humanament impossible. I segon, el que és més fort, és que després la cabrona de la Paqui rematava amb un però sobretot sé tu misma. Mira, aneu a la merda, saps? Després de dir-me tot això, aneu a la merda. No és compatible. Com havies de ser tu misma si tota l'estona t'estaven dient com havies de ser per agradar als altres? Vegis altres normalment com tios als quals els importava una merda agradar-te a tu, que això és una altra. Perquè no et creguis que en aquella època existia... O sigui, nosaltres teníem la Vale, la Superpop, la Bravo, no sé què. Hi havia alguna cosa similar, equivalent, per nois? No existia. Les seves revistes eren sobre coses que a ells els molava fer. Cotxes, futbol... El furbo, el cotxe, l'aceite de motor... I aquestes coses. I les ties amb boles. Exacte. O sigui, no hi havia res d'adolescent similar per un tio a la Bravo o a la que t'ensenyés com ligar con la chica de tu tal. És que, de fet, no els importava ni agradar-te a tu ni res del que havies de dir, i ja t'ho recordaven també la Paqui, que, atenció, us porto l'últim consell de la Paqui, que era no rompas ese momento de misterio con la típica preguntita. ¿En qué piensas? Si tu chico se queda colgado en las musarañas, déjalo disfrutar del cuelgue. O sea, Javi era un fumat i, a més, havies d'estar allà mirant-lo com Javi era gilipollas. Passava de tu. Passava de la teva cara. Diu, lo más probable es que esté pensando en el final de la liga, en las caderas de Pamela Anderson o en el maldito examen de química. Así que no vale la pena agobiarlo ni ponerte pesada. Sí, no molestes con tus tonterías de tía. Es que falta dir, y llévale las zapatillas, el periódico y que la sopa no esté salada. No? Perquè, hòstia... Total. És la Francis, la doña Francis dels 90. I això és la nostra època, que no és el franquismo, saps? És la nostra adolescència, és heavy. La Paqui la van educar a l'època. Exacte. La Paqui venia xapada a l'antigua, la col·lega. Pobra Paqui. Una senyora de 60 anys allà asseguda en una màquina d'escriure. Clac, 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 clac. I el jefe segur que era un pavo, El CEO de la Superpop era un senyor amb dos collons que li tocaven a terra. Bigotut i amb panxota. Sí, 100%. I després ja, per si això no era del tot turbi, la Superpop tenia uns hechizos de amor, us en recordeu d'això? Jo feia, això. Que era directament recórrer a la màgia negra per agradar-li a un tio. Sí, la loca. Sí, la loca també tenia les seves coses, però la Superpop, us llegeixo un hechizo de amor real, ¿vale? Que diu, hazlos el día de San Valentín y las noches que indique el hechizo. Per tant, tu ja havies de fer tota una performance como literal. Sí, como si fueras una bruja. Brutal. Y diu, para que se fije en ti.
Con luna llena echan en el corazón unas gotas del aroma del amor y ponen en el centro la siempre viva, la flor de la pasión. Di en voz alta, o sigui, tot molt esperpèntic. Di en voz alta el nombre del chico que te gusta, enciende una vela y cógela con la mano izquierda, repite su nombre y apaga la vela. O sigui, jo havia fet merdes d'aquestes, Jo havia fet merdes d'aquestes. Perquè se't fixés en no tu això, però el guapo de turno. Això és com el de manifestar, no? Que està de moda ara. El què? El de manifestar, el de manifesto que vull que em passi això. I manifesto que vull que em toqui la loteria. Sí, malament. Rotllo, sí. I que si tu penses en les coses que vols... No per anar a confiar. Hòstia, no sé, però a mi ja em semblava, tio, tenia adolescents de 14 anys fent màgia negra. És com la mateixa merda, però va evolucionant. Exacte. Les modes van canviant, però el concepte és el mateix. És molt heavy, la veritat. Però bueno, per no marxar amb un mal sabor de boca, farem una cosa final, que és la loca, que la loca... La loca era la millor. La loca era una miqueta més moderna, en aquest sentit. Bueno. També deien alguna barbaritat que altra, perquè, bueno, al final era l'època, no?, de la Paqui, doncs estava la Paqui de la loca, era una Paqui més moderna, però ja modernejava una mica més la loca. Parlàvem de temes LGTB, de la regla sense que fos un tabú molt gran, tal, no? I el consell que et donava la loca per seduir algú, atenció, era el llenguatge no verbal, i deia: ¿Cómo insinuarte sin abrir el pico? Con una caída de pestañas. Fem tots, sisplau, aquesta seducció, vale, de la loca. Jo no sé fer una caïda. Seducció de la loca és caída de pestañas, tocarte el pelo, vale. Suspiritos i sofocos veraniegos. Le pondran a 1000. O sigui, això o trucarà a l'ambulància, perquè no se sap molt bé si t'està donant un jamacuco, si el vol seduir o què passarà. Pelo, fer una caiguda de llum i fer... No, han de ser suspiros veraniegos. Que no sé molt bé què són suspiros veraniegos. Clar, però realment podies... Com el xinxan. Una mica... Sí, i ja està. Ens quedem amb el consell de la loca perquè els altres eren horribles. Visca la loca. Sí. Doncs vinga, anem a la penúltima secció, que és la del repte, que tenim el premi. No està allà. No passa res. Tira. Tothom ho sap tot per guanyar el repte. Doncs mireu, aquest joc ja l'hem fet alguna vegada, val? És que jo ara amb el mòbil agafaré una lletra a l'atzar, vale? Una lletra a l'atzar, i teniu un minut, val? Un minut per escriure totes les paraules que comencin amb aquesta lletra, que soc fatal, relacionades amb la seducció. Bé. Podeu posar el que vulgueu, eh? En català? En català o en castellà, m'és igual. Vale? Podem fer bilingüe. Vale? I la lletra és... A veure... En català o en castellà m'és igual, crec que és el primer cop que surt de la teva boca, eh? Sí, total, eh? Estàs avui light, podem fer en castellà i en català. Vinga, La lletra és la C. Sí. Vale. Temps. De la seducció. De la seducció. Sí. Deixa la general i poses el minuto. Ho tens? Perfecte. Ara la gent està veient un minuto. Ja m'avisaràs quan acabi. No sé. La C. Coses de seducció. Pot ser qualsevol cosa. Acord. Ai, perdó. Perdó. Ens estàs traient paraules. Perdó! No dic res. Pot ser qualsevol cosa. Pot ser un animal i m'haureu de justificar per què. Pot ser un país. Pot ser un sentiment. Pot ser un utensili. Pot ser una idea. Pot ser un objecte. 15 segons. Espera, no miris. Xxt. Ui! 5 segons. 4, 3, 2, 1... Temps! A veure, com ha anat això? Jo tinc un 2, 3, 4, 5, 6, 7... 3, bueno, 3, Noemí, no està malament. Jo 9, eh? 9? Molt bé, i tu? Jo 8. Val, comencem per la Noemí, va, que en tens 3. Recordeu que si hi ha alguna que s'ha repetida l'heu de tatxar. Vale, pues la primera... Casa. Casa, vale. Casa, depèn, si no és com aquella que vaig anar jo, No, casa, vale. Un punt, te la conto bona. Potser jo no he entès la justificació, eh? Home, pots seduir algú portant-lo a casa. Una cita pot acabar a casa. Sí, un punt. Sí, l'he entès.
La compro. Cirera, perquè estan bones i pots quedar per berenar. Sí, és una fruita molt seductora, la cirera. És una fruita molt sensual. Sí. Si una fruita pot ser sensual. Sí. I cos, perquè el cos és... El cos és seducció. Mira, 3 de 3. Algú ha posat alguna seva o no? No, Heu de tatxar? he posat casa. Casa fora. Vale, i cor l'he de treure perquè l'has dit tu, no? Jo també. Que perdré per culpa Cor no teva. val, cor no val. Treure, Igualment la tatxaríeu perquè l'heu repetit. Mira, Aviam. jo diré caliu, perquè fas caliu. Sí, m'agrada la paraula. Fas caliu, però caliu és... Fas més caliu. Sí, per seduir, caliu. hi ha un caliuet allà. Sí, te la compro. El caliu és post-seducció. No té per No? què. La compres, vale. Jo la compro. Vale, cervell, perquè, escolta, això sí. xuta que t'hi cagues, quan estàs aquí Sí? intentant Bueno, seduir. bueno. Que no. Sí. El Jo cor crec va, que... però el cervell va més. Sí? Sí. Bueno, però jo ho veig com algo tan irracional. Ella està fent com que sí, Ella diu tu que també la sí. compres, Vale, oi? D'acord. El meu logo és un cor i un cervell. Sí, és veritat. És un cor. Sí, està molt bé. Cervell en forma de cor. És veritat, està molt guai. Mira, vamos. Molt bé. Aquesta m'he patillat una mica. Caminar. Perquè pots anar a caminar per la platja, pel bosc i per llocs, Per mi no i pots parlar caminant. Jo Caminar com a cita, vols dir? No, però caminar... No, és com dir respirar. Clar, per respirar necessito... Però era amb C. No, clar, ja, no, aquesta no la compro. Cafeteria. Això sí. Sí. Quantes cafeteries han tingut primers tinderazos? Sí. Cafeteria, jo vaig a un bar, a un cafeteria. Escolta, Més perquè... sexy. Cafeteria, però que avorrit. Així, Però com un de bar és tarda, millor. de tardeu. Un bar és més, no? Bueno, però No. hi vaig. Sí, cafeteria compro com a lloc per seduir. Per esmorzar. Sí, compro. Una cita per esmorzar. Pues Quan ha podria passat ser, això? escolta, si estàs al paro, com jo, ara mateix, tindria cites per esmorzar tot el dia, jo. Perquè, bueno, cites no amoroses, moja. No, és Però moja. De cites de feina. De trobar-me amb gent. Exacte. No, home, no. Hi ha una cita de seducció, No, ha però de ser a la sí. nit. Opa! Ha Opa! de cada sopar, Gerard. Si la cosa va bé, què No, fas? és tardeu, és tardeu. Però tu el primer dia ja... Ja xusques. Mira, el primer dia ja xusques, Sí, per què no? Sí. No, primer dia Sí, no. m'ha passat, sí. Què Home. passa? Ha succeït. Ah, no? Està bé, està malament. No jutja, cadascú fa el que vol. No jutgem, però sou de primera nit o no? No, mai. Jo és que No. soc Bueno, mai. molt desconfiada. Potser sí. Vale, clar. Ha passat, però ja no. Però ja no. Ja fue. De moment portes 3, Vale. Pots avançar-la, la Noemi. A veure. Càmera, perquè sempre et vols fer una primera foto. No, home, no. Amb aquella persona. Home, sí, et pots fer selfies sexis. I perdona, i què veus a Tinder tu o a qualsevol aplicació per lligar? Fotos! I com s'han fet aquestes fotos? Amb càmera. Càmera ho veig una mica boyer, Jo aquesta no la compro, No la compro. Ponme la cam. Ponme la Ponme cam. la Hòstia, cam. ponme la cam. És molt millennial, també. Ponme Ponme la cam. Bueno. Escolta, conteu-me-la. No la conto, jo no la compro. Joder, No. era boníssima. Capullo, perquè ens trobem capullos tots. Aquesta sí. Bé, Sí, perfecte. lliguen bastant. Aquesta. Oh! Lliguen bastant els capullos. O sigui, es lliga més sent un capullo que una bona persona. A vegades sí. Sí. Passa. Però això és veritat, i ara diré una cosa de Així senyora. malament em Puc dir va. una cosa de Capullo? No, que Estàs dient moltes coses, senyora, avui ja, que Hem de moltes posar un noies límit. els agraden capullos. I els bons nanos, Ai, pobrets. els bons nanos, bones persones que van així i tal, no lliguen mai. Em diu que soy un capullo. En té 3 darrere. Ja ho he dit, cancel·leu-me. És que és veritat, Cau no? d'estarra, no? Cau de... No. Ah! A la Això joventut passa. potser passa, però després tu ja no busques els Sí, capullos, tu exacte. després vols Segurament quan... vols qualitat. És veritat. Deu ser una Capullos cosa a més su de casa, jove, però m'entens? passa molt, Passa molt. Sí. Sí. Vale. Bueno, però aquesta Capullo me'l menjo, és boníssima. Vale, i l'última és camí, perquè comences un camí o no amb aquesta persona. Camí, és com caminar, a més a més. Però pot ser més 4. espiritual. No? 4. Sí que la compraria. Hauria de ser la jutgessa. Hauria de... Clar. Bueno, 4. Està molt bé. A veure, tu quantes en tens en total? Jo tenia 8 i he tatxat cor perquè però no veure. he coincidit amb cap... A veure veure si te què les dius. aprovem. A veure què dius. Carinyo. Molt bé. Sí, carinyo, molt bé. tot Home, i que és ho un... dubtes? Però és un barbarisme. Però si has dit que sí valia. Bueno, però o català o castellà... Carinyo. Carinyo en castellà, vale, d'acord. Carinyo, clar. D'acord. Cool, no? Perquè és una Molt part... bé, és- cool, sexy. Vinga. Sí, El per cul seduir pot el cul, seduir. Bueno, Pots bueno, seduir amb el sí, cul i d'acord. llavors... és igual, aquesta no la vull. No, què? Quina? Cony? Has posat... És cony o no, el que diu?
Hi ha gent que envia fotos. Bueno. Fotocoño. Fotocoño. Clar. Me l'estàs comprant? Te la conto. Gràcies. Sí, jo per guanyar aquest joc, el que sigui, si m'han de cancel·lar internet, que em cancel·lin, però he guanyat aquesta putíssima merda. No, que farem un tongo. Clar. Vale. També he posat celebrar, perquè tu celebres una cita o celebres un algo, no? Vas a algun lloc... No, tu perquè vols anar al bar i vols una excusa, però no. No, fuera. És veritat, jo només tinc cites per beure cervesa, tio. No espera que hi ha persona més igual. Com et deies? Què? És que la següent és cubata. Clar, has d'anar al bar. No he fet cap mai un cubat en una cita. Home, que no, jo he anat de festa, en una primera cita. Sí. Però quines merdes de cites heu tingut vosaltres? Però que sí, com m'estic sentint fatal, soc una abuela. Jo t'haig de dir que fa molt de temps vaig tenir una primera cita i que vaig acabar de festa, vaig acabar a casa de la persona vomitant. Ai, en el bar, estava assegut al sofà i vaig ser... No! Al sofà, més! Però no t'has donat... No pots dir, vaig al lavabo un moment i vomites. me'n recordo Vas estar perfectament. aguantant i va ser... Noi de Cádiz. I vas tenir més cites? No, mai més. Sí, mai més. Hòstia, fatal, No, fins i tot em va anar molt bé vomitar. Vaig tenir una excusa perfecta, com que a vegades costa dir que no. Ui, mira. M'encuentro fatal, No em trobo bé i no era una excusa. O sigui que... Bueno, va, què has posat? Cubata, aquesta me la compres perquè... Va, te la compro. Va. Sí, te la compro. No? És un lloc on es sedueix. Casament... No, home, no! Home, si hem comprat camí, no comprarem casament. No l'he comprat. Casament ja és ultrapassada la seducció. És que No. I l'última? No, i he comprat... He fet cookie. Ai, que cookie. Ai, no. No, això ja estàs en relació. Ja estàs en una relació. No, perdona, et pot semblar cookie algú al principi. És que no és ni una paraula, realment, això. Jo... No, això s'ha acceptat per dir, a cookie? Jo no l'acceptaria. Per tant, hem quedat 3-4. Pues jo crec que si hem empatat, això... Clar. Sí. Mira, acabes de guanyar el premi! Aquí anem així. Mira, mira el que diu. Què diu? Mejor acompañante de lecturas. Oh! Boníssim. Que maco. Doncs ara sí que ja acabem amb el que ens ha escrit l'audiència. Anem a veure què ens ha escrit l'audiència. Què diuen? L'audiència certifica que tothom ho sap tot. Què passa? Vols llegir la primera? Va, No, perquè és que... O sigui, jo a vegades crec que s'inventen els llocs on són la gent. Què és Escaldes d'Engordany? On està això? Andorra? On hi ha caldea? Andorra. Sí, home, sí, Escaldes d'Engordany. No has anat mai a Andorra, Marina? Sí, però Escaldes d'Engordany... Home, Andorra la Vella està enganxada a Escaldes d'Engordany. Doncs mira, ens han escrit d'Escaldes d'Engordany l'Albert Morreny, que diu, vaig conèixer la meva parella a una festa temàtica de Star Wars. Ens vam creuar just que sortia del lavabo i ella hi entrava. Nerviosa em va sortir dir que la fuerza te acompanya i em va contestar, literalment, fa dies que no... que fa dies que no defeco. Vam riure molt i després ja vam estar tota la nit parlant fins a dia d'avui. Ai, memeo. Clar, li va dir que la fuerza t'acompanya i va dir, pues clar, portava 2 dies sense... Has d'apretar molt. Sí. Molt bé, Albert. Moltes gràcies. Sí. Va, jo llegeixo el Joan Humbert, de Sabadell. Humbert? Està bé. Diu, vaig començar a anar a classe de boxa perquè necessitava treure ràbia i força per alguna banda i alliberar l'estrès. Hi havia un altre noi que anava sol a la primera classe i vaig pensar que no estava malament. Escolta, fem boxa, tu. Per veure quina idea teníem de la boxa, l'instructor ens va dir que per parelles féssim una petita batalla amb força mínima. Com que tots dos anàvem sols, ens vam posar junts. Em va trencar el nas! Adiós. Es va sentir tan malament que em va acompanyar a l'hospital i d'això fa 4 anys i ens casem l'estiu que ve! Trencant-li el nas! Va trencar el nas. Em sembla fantàstic. Vale, l'Olga Clapés des de Barcelona diu, a la primera cita amb el meu nòvio vam anar a un restaurant mexicà. Per fer-la una mica més divertida vaig reptar-lo a veure qui podia menjar més salsa picant. No, això sempre acaba fatal. Sí, especialment quan l'has d'expulsar. Vaig intentar aguantar però vaig acabar plorant, moquejant i anant al lavabo com una mitja hora mentre ell m'esperava a la taula. No us recomano aquesta tàctica per seduir algú, tot i que inexplicablement quan vaig sortir del lavabo ell seguia a la taula i a dia d'avui encara riem de la història. Una cosa, quan finals feliços. Ja, que maco tot, no? Jo que sola estic jo. Vés a menjar picant. Però un restaurant mexicà, mai se sap. Igual per les meves primeres cites amb cubates i tal, potser per
això no avanço a la vida, La punta de boxa o vés a una festa Star Wars. Vale, ja ho provaré. I vés-hi sense defecar, Quina creus que és la millor Què? història? Quin ha guanyat? La de la fuerza te acompaña. Oh! Doncs mira, atenció Albert. al d'Escaldes d'Engordany, Albert. que no sabies el que era. Molt Bé, bé. haurà de molt conduir bé. per anar a la cita, Hòstia, noi. Si ha de baixar d'Andorra. Fins a Verges. Bueno, estan molt acostumats a conduir els andorrans, condueixen a tota castanya. Noemí, t'ho has passat bé? Sí? Bien. Molt bé, me n'alegro molt. Ha estat molt divertit. Moltes gràcies per haver-nos també vingut aquí avui d'urgència. Gràcies al José, que ha tornat a fer de tècnic de manera magistral. Marina Bou, moltes gràcies. A vosaltres. Aida Llop, moltes Gràcies. gràcies. Ens veiem d'aquí 15 dies amb una noia que parla de temes complexos, racismes. També ens posarem intensos. Ens posarem intensos. Serà molt divertit. Ens veiem d'aquí 15 dies. Adéu, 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 adéu. Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància amb Gerard CC, Marina Bou i Aida Llop.